nosaltres treballarem que la gent estigui més ben preparada sobre el terreny. Ara, la gent que està... La declaració del Consell sobre els fets de la Llun, com deia, hem convidat avui a la senyora Salamé, a la qual li vull passar la paraula com a presidenta de CAPS, i ella serà la que exposarà la proposta de declaració que avui tenim a les mans. Des de l'Associació Catalana d'Amics del Poble Sahrauí volem demanar al Consell Municipal de Cooperació Internacional al Desenvolupament que s'arribi a un acord per arribar a solucions efectives davant la gravetat del conflicte del Sàhara Occidental. Varen assaltar i desallotjar amb violència el campament. Aquesta agressió s'ha vist acompanyada per la repressió posterior a les ciutats de Layún, Asmara, Bojador i Dakhla, ciutats ocupades. Famílies senceres i civils desarmats en actitud no violenta i decidida per denunciar aquesta marginació social i econòmica que pateix el poble saharaui. Aquestes agressions han deixat més de 30 morts entre els civils saharauis, segons fonts de la pròpia Human Rights Watch, més de 150 detencions i un nombre molt elevat de desapareguts. Enmig d'aquesta barbàrie, el govern del Marroc fuig de les seves responsabilitats amagant aquests fets a la comunitat internacional. Cal que els mitjans de comunicació, a més d'observadors internacionals, puguin entrar i lliurement conèixer sobre el terreny el que ha passat, com ha passat i què continua passant. Per tot això, instem els membres del Consell Municipal de Cooperació Internacional al Desenvolupament de l'Ajuntament de Barcelona a adoptar una posició inequívoca a favor de la resolució definitiva i justa d'aquest conflicte i a fer servir totes les vies al seu abast per aconseguir una condena d'aquests atacs i l'impuls d'una nova fase negociadora entre el govern marroquí i el poble sahrauí, així com exigir el compliment de les resolucions aprovades en el marc de les Nacions Unides sobre el conflicte amb dues parts. Volia també recordar que avui, 29 de novembre, fa també un any que van ser segrestats els 3 cooperants. És un fet que crec que quedarà en la memòria de tots nosaltres i de totes nosaltres com un fet molt greu que sortosament ha acabat bé, però que per ells ha estat extremadament dur, igual que per les seves famílies i també per la seva organització. La proposta de portar en el plenari aquest punt és una decisió que es va prendre a la Comissió de Cultura, Educació i Benestar i que la referència que hi havia és que és una discussió que es va produir entre els grups municipals arrel just després de l'alliberament i a la reunió que hi va haver-hi al setembre i estava molt condicionada als fets que havien passat. Amb aquest punt de col·laborar amb la resta d'administracions i en especial amb la Generalitat de Catalunya per tal de garantir que els projectes solidaris compleixin els estàndards de seguretat i salvaguarda de la integritat física de voluntaris, demanar-li al director general que vingués a explicar-nos en aquests últims mesos les diferents actuacions que s'han portat a terme. Davant d'això, és evident que cal un retorn a una concepció de seguretat humana més restringida. Apareix una nova visió que incorpora com un eix central l'ajut a la seguretat i a la lluita contra el terrorisme que pretén imposar-se i que suposa en alguns contextos que els exèrcits vagin substituint els actors tradicionals en l'àmbit de la cooperació al desenvolupament, tot aplicant una lògica de provisió d'ajut material més que garantia de seguretat enfocat de drets, seguretat humana. I entenem que per dur a terme una cooperació al desenvolupament eficaç i de qualitat, que sigui transformadora i que a més pugui actuar sobre les causes estructurals que generen pobresa, necessita formació, necessita temps, necessita professionalització, necessita per tant garanties que ens permetin dir que realment s'estan desenvolupant polítiques prèviament planificades i que formen part del rigor i que formen part de la qualitat. I efectivament serà molt difícil posar normes a tot, però sí que hem d'insistir i hem de formar-nos, hem d'ajudar les organitzacions a que es formin i a que adquireixin aquesta nova cultura de la seguretat que tots i totes hem de tenir present quan sortim a fer cooperació al desenvolupament a qualsevol lloc del món.